Em dic Arnau Vilardell i soc coordinador i soci de consum de la cooperativa Som Mobilitat. El resultat és positiu, molt positiu. Hem aconseguit amb aquests diners finançar el desenvolupament i a més hem incrementat segurament impacte i ens coneix molta més gent també gràcies a la campanya. Ens sentim molt a gust amb Goteo perquè dins de l'àmbit de crowdfunding no deixa de ser la iniciativa social, la que treballa més en l'àmbit social amb el qual nosaltres ens sentim molt més còmodes a l'hora d'impulsar polítiques com aquesta. Un crowdfunding té per mi dues línies molt interessants, una que diversifica les possibilitats de finançament, i això està molt bé, perquè al final tota la iniciativa social sempre acabem al mateix lloc, demanant finançament, i per tant crowdfunding, i en aquest cas Goteo, ens obre les possibilitats de noves formes més imaginatives de finançament, que està molt bé, i això és important, aquesta riquesa en el finançament. I l'altre és que a través de les campanyes i a través de la pròpia xarxa de Goteo crees comunitat, expliques projecte, i això en el nostre cas ens ha permès, per exemple, viatjar fins al País Valencià per explicar què és el nostre projecte, estem pendents d'anar a Madrid a explicar també què és el nostre projecte, i tot gràcies a la mateixa campanya de Goteo que vam fer ja fa uns quants mesos. Al final, una campanya de crowdfunding el que permet és posar el focus en explicar. I això és molt ric per a una iniciativa, perquè t'atura, i està bé que sigui així, perquè a més és volgut i planificat, t'atura i t'obliga a explicar què som, què fem i per què necessitem que la gent ens doni suport. I això, quins resultats tens? A part del finançament, generes moltes notícies, et convida, s'incrementa la comunitat i en el nostre cas es va incrementar el volum de socis, s'incrementa el coneixement que té la gent del propi projecte i per tant arribem allà on no haguéssim arribat mai si haguéssim fet, o ens hagués costat molt més si ho haguéssim fet nosaltres sols a nivell de comunicació. Per tant, això és un viatge comunicatiu molt interessant per a una iniciativa social. Sí, jo la recomanaria a totes les iniciatives, i ho dic totes perquè fins i tot les més consolidades també està molt bé que ho puguin fer. Al final, una iniciativa de crowdfunding el que ens permet és explicar coses que normalment no expliquem, arribar allà on no arribem normalment, i per tant, i finançar-te d'una forma diferent, que també està bé, no? Al final, multiplicar les maneres. Per tant, són tres elements que enriqueixen molt. Fer-ho dins de l'àmbit social, molt millor, perquè al final et permet arribar a gent que normalment no arribaries perquè estan treballant en d'altres àmbits, i això és molt enriquidor. La nostra campanya va ser un èxit, va ser cansada, necessites fer una campanya de crowdfunding, també necessites això que he comentat abans, el temps per poder dedicar a comunicar, i això està molt bé que hi sigui. Per tant, si el tens i l'aprofites, els resultats sempre són bons. Ens ha ajudat a explicar-nos. Per tant, la construcció d'un relat lo suficientment sòlid, senzill i amb contingut, que a vegades no és fàcil de fer, i per tant que si aconsegueixes sintetitzar al màxim, t'ajuda a explicar. Per tant, en l'àmbit del relat és molt important. I vam aconseguir-ho, perquè l'èxit és l'exemple. Què més hem aconseguit? Nova gent, conèixer nova gent, noves entitats, enxarxar-nos. I el fet que sigui un crowdfunding, i que la nostra voluntat és treballar en xarxa, ens ha permès consolidar aquestes relacions en xarxa. Tota la campanya del crowdfunding ens va permetre finançar una bona part del desenvolupament tecnològic que va associat a Som Mobilitat. Som Mobilitat és una cooperativa que en diuen cooperativa de plataforma i per tant amb una base tecnològica molt important, i els diners que vam aconseguir a través del crowdfunding ens va permetre arribar on estem ara, que és, actualment tenim 9 cotxes
en funcionament, tenim diferents grups locals i tots ells i tots nosaltres ens organitzem i ens movem a través de la plataforma que hem estat treballant gràcies en part als diners que vam aconseguir el crowdfunding. Nosaltres, quan vam finalitzar la campanya, va ser un moment també ens vam relaxar una mica perquè és una campanya intensa. Són 40 dies amb una intensitat molt maca i molt engrescadora, però molta intensitat. I un cop va passar la setmana que toca, sí que la sensació és d'haver fet bona feina, 2, de sentir-nos ben acompanyats en tot el procés, 3, d'haver aconseguit els objectius, per tant, finançament amb l'àmbit tecnològic, construcció de la xarxa europea, impulsar la construcció de la xarxa europea, que ara ja és una realitat, entrar en contacte amb d'altres iniciatives, ja és una realitat, i arran d'aquell temps incrementar substancialment el número de socis de la pròpia cooperativa. Ens vam iniciar la campanya amb uns 350-400 socis i ara estem ja al voltant dels 700-800 i el salt es va donar en aquells mesos de primavera quan estàvem reflexionant sobre la campanya.